Hola, som la Neus i la Marta de l'equip de suport emocional de l'IAS i ara us proposem un exemple de 5 passos per comunicar males notícies per telèfon. Ring! Sí, digui? Hola, que parlo amb un familiar d'en Joan. Sí, sóc jo, la seva senyora. Hola, miri, jo sóc la infermera d'en Joan. Sí. Qui és vostè? Com es diu? Sóc la seva senyora, la Maria. Com està en Joan? Hola, Com està? Hola. Maria, que està a casa vostè ara? Sí, clar, estic a casa. Però en Joan com està? Està acompanyada, Maria? No, ara mateix estic sola. Està sola, no? Sí. No està amb algun net? No, estic sola. Vale. Maria, miri, he de parlar amb vostè un rato, es pot asseure? Ai, com està en Joan? Té un lloc per asseure's, Maria? Sí, estic assentada. Perquè com està en Joan? Està bé? Vale, Maria, li he de parlar d'en Joan, vale? Ai, què ha passat? He de parlar d'en Joan. S'ha mort? Vostè, A Maria? mi m'han dit que estava pitjor. Què li ha passat? Sí, estava pitjor. Que ha parlat amb els metges aquests dies? Sí, cada dia m'han estat trucant. Vale, ha estat parlant amb els metges. Sí. Quin és l'últim cop que ha parlat amb el doctor? Ahir al matí, diria. Ahir al matí va parlar amb ell? Sí. Vale. I les últimes notícies, Maria, quines eren? Doncs em van dir que estava pitjor, que l'havien hagut de canviar d'unitat i que no estava massa bé. Vale. Perquè com està ara? Com està? Que puc parlar amb ell? És veritat, Maria, que en Joan estava pitjor. Vale? Sí. I per això el van baixar i el van canviar d'unitat. El que passa, Maria, és que em sap molt greu comunicar-te que, malgrat tots els esforços que ha fet l'equip, en Joan ha mort, Maria. No pot ser. No pot ser que s'hagi mort. Mare meva, però si fa un mes estava perfecta, no tenia res, com pot ser? Sí, Maria, em sap molt greu. Em sap greu, Maria, i em sap greu haver-t'ho de dir per telèfon, també. Ha patit? En Joan en tot moment ha estat acompanyat per nosaltres, vale? Per l'equip. Vale. Perquè no ha mort sol, ha estat acompanyat per vosaltres. I éreu vosaltres. Qui era quan ha mort? L'hem estat acompanyant, Maria, en tot moment, i el que te puc dir és que també ha tingut el confort que ha necessitat aquests últims moments. No ha patit, doncs m'estàs dient. En Joan ha tingut el confort que necessitava, a nivell de meditació i a nivell d'acompanyament, Maria. Sí. Vale. Maria, vostès tenen fills? Sí, tenim una filla. Vale. Vol que... Aviam com li dic ara a la nostra filla que s'ha mort. Vol que la truqui ara quan acabem de parlar vostè i jo? No, ja li diré jo que viu just a sobre casa i puc pujar o puc baixar ella. Vale, la seva filla viu aquí a prop, eh? Sí, viu aquí al costat. I ens havien dit que ella ja estava preparada per qualsevol cosa, tots estàvem preparats, però clar, una cosa és que t'ho diguin i l'altra és escoltar-ho. Sí, Maria, són moments molt complicats. Sí, la veritat és que sí. Maria, és que a més, sense poder-me despedir, sense poder-li fer una abraçada, sense poder estar amb ell, portem tota la vida junts. Són moments molt complicats, sí. Maria. Sí, la veritat és que sí. Em puc imaginar el complicat que deu ser aquest moment. Molt. Maria, és important que quan ara acabem de parlar vagi de seguida o pugui trucar a la seva filla, millor que baixi. Sí, m'ha fet molta companyia. Ara mateix la trucaré perquè la veritat és que m'ha fet molta companyia aquests dies. Que bé, Maria, que bé. Segur que els anirà molt bé estar junts en aquests moments. I tant. No sé què faria sense elles. Maria, també comentar-te que hi ha un equip de psicòlegs, vale? Que està fent suport al dol. Us trucaran d'aquí uns dies, la psicòloga del CAP. Gràcies. I si necessiteu ajuda... Sí, perquè la veritat és que és molt dur aquest moment, I tant, i per això hi som. No sé, és molt estrany, em sento molt estrany, el no hem pogut despedir, el no poder estar allà. I ara què hem de fer? Hem de trucar nosaltres al tanatori o com funciona? Miri, Maria, vostè, primer de tot, ara mateix vagi a avisar la seva filla i després, si ella té algun dubte, que ens truqui. Però vosaltres us heu de posar en contacte amb el tanatori, que us toqui, i amb el seguro si en el cas que tinguéssiu assegurança. Vale. I qualsevol cosa, Maria, ens podem tornar a trucar. Vale? Tornem a trucar aquí a l'hospital i tornem a parlar. Moltes gràcies per aquest temps que l'heu estat cuidant, que estic segura que ha estat molt bé.
I nosaltres ho hem fet amb molt de gust, Maria. Moltes gràcies. Adéu. Vinga, una abraçada, Maria. Adéu, adéu. Adéu. Esperem que us hagi estat d'ajuda i per qualsevol dubte no dubteu en contactar amb l'equip de suport emocional.